Avui, a la nit dels savis, parlarem del Banc del Temps. El Banc del Temps és una xarxa d'intercanvi de temps entre persones diferents que donen, ofereixen, comparteixen habilitats, cervells, durant un temps concret. I per parlar-ne avui del Banc del Temps ens acompanya, primer de tot, doncs, la Fuensanta Fernández, que és regidora de gent gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí, també la Sònia Romero, que és tècnica de participació ciutadana i dinamitzadora del Banc del Temps de Terrassa, de l'Ajuntament de Terrassa, i la Camèlia Aguilera, que és sòcia del Banc del Temps de Terrassa, i també el Josep Lluís Navarro, soci del Banc del Temps de Terrassa. Després ens explicaran les seves experiències, perquè un porta més d'un any, la Camèlia fa poc ha començat, però tenen moltes ganes, tant de fer moltes activitats com d'explicar-les. Anem a començar, primer de tot, la Fuensanta, que ens ve de Sant Joan d'Espí, sí, ho dic bé? Sí. Gràcies per venir. D'on va començar la idea del Banc del Temps? Pues la idea del Banc del Temps va començar ja fa uns anys, perquè ja a Sant Joan tenim un gran volum de voluntaris, no sé, com igual més de 100, i de tant, cada any fem una jornada de reflexió amb diferents temes, la gent gran i l'esport, l'educació, la gent gran i la família, i un any vam parlar de la gent gran i el voluntariat. Llavors, a partir d'aquella, vam veure que hi havia gent que tenia ganes de fer moltes coses, i a partir d'aquella jornada, pues vam, bueno, la meva tècnica, l'Anna Moreno i jo, vam pensar que tot aquell volum de voluntariat el teníem que organitzar d'alguna manera, i vam, ens va arribar, bueno, vam conèixer la Josefina Galtés, que és la, està a la Fundació Salut i Família, i vam parlar amb ella, i llavors ens vam començar, ara a l'octubre farà 5 anys que estem amb el Banc del Temps. Em comentaves de l'associació aquesta de Salut i Família, com funciona aquesta associació, perquè dona suport a tots els Bancs del Temps a Catalunya? Sí, sí, aquesta fundació dona suport, de fet forma els gestors que tenim, hi ha com un conveni, fem conveni amb Salut i Família i ells ja s'encarreguen de fer formació. Vale. Ens estaves comentant que algú de Sant Joan d'Espí ens ha vingut al públic. Avui el públic que ens acompanya són del Club Natació d'aquí Terrassa, que després ens explicaran, i també alguns usuaris del Banc del Temps de Sant Joan d'Espí. Anem cap a la Sònia. La Sònia ens explicarà més com funciona a Terrassa. Vosaltres porteu uns 3 anys, em sembla, exacte, i més o menys uns 420 usuaris, sí, actius. Com va començar la idea? Com està tot? Doncs va començar això, tot just fa 3 anys, al mes de febrer vam fer el tercer aniversari. Va sorgir de la idea del programa Usos del Temps, mitjançant la Regidoria de Polítiques de Gènere, i després a l'any va passar a obrir-se una mica més i pertany ara a la Regidoria de Participació Ciutadana. Llavors som això, uns 420 socis, també tenim conveni amb l'Associació Salut i Família, amb qui col·laborem també en formació, temes d'assessorament també, i per exemple una plataforma informàtica nova que podrem utilitzar. I bueno, va sorgir una mica pel tema d'usos del temps, de parlar de tot aquest tema i parlar-ne a la ciutat, conscienciar-nos també dels nous usos del temps, no? I també com a un projecte del Banc del Temps comunitari, on treballem altres temes com és la cohesió social als barris, l'ajuda mútua, la solidaritat, el poder compartir les nostres habilitats i coneixements amb altres persones i sobretot la generar confiança. No? I que és tenir molta confiança, doncs, perquè més endavant en parlarem, perquè igual hi ha gent que diu, ostres, a mi no vull que m'entrin a casa, o jo no vull anar amb segons qui. El funcionament d'això com funciona? O sigui, la gent té unes capacitats, unes habilitats, com tothom, i després s'apunta al Banc del Temps, no? Tindria? Sí, sí, bueno, en principi, perquè funcioni el Banc del Temps i que funcioni bé, el primer que has de trobar són persones que tinguin el perfil que gestioni el Banc del Temps. Nosaltres aquí a Sant Joan d'Espí el tenim programa de dinamització dins del programa de gent gran, doncs és veritat que moltes persones quan es jubilen o es prejubilen venen, doncs, a demanar si poden fer alguna activitat. Llavors sí que vam trobar, doncs, persones que tenen aquest perfil i tenen un horari fixe, ells obren l'oficina dimarts i dijous de 10 a 12 i el dimecres a la tarda, amb la qual ja tota la persona, pues, que veu que té temps o vol fer alguna cosa per ajudar, ja té un referent d'un horari, ja venen allà on ja tenen el transport, no? I els hi fan la fitxa. Vale. Clar, però nosaltres el programa és la nit dels savis, que és un programa dedicat a la gent gran, però el Banc del Temps està obert a tothom. No hi ha edats. El perfil, Sònia, seria qualsevol persona. Sí, qualsevol persona que vulgui oferir el seu temps, compartir-lo i a més rebre a canvi aquest temps, no?, que pot utilitzar-lo. El que ens passa a vegades és que moltes vegades la majoria de la gent el que vol és donar.
Donar. I amb compartir amb una altra persona ja té suficient. Ja té aquest mèrit, no? Ja en té prou, no? Per això. Però tenim persones des dels 18 fins als 83 anys, perfils molt diferents, gent amb estudis, molta varietat, de diferent procedència, sí, també, perquè sí, també és un, pels nouvinguts també és un bon espai on, clar, poder, per exemple, a Terrassa tenim, els agrada molt a tots els socis, he fet sobretot converses en català, en anglès, en francès, i tenim perfil també de tot, tipus. Un perfil que el tenim molt pràctic i directe és el Josep Lluís, perquè avui ens acompanya. Tu fa més d'un any que estàs al Banc del Temps i tu ets, com diríem, allò, el MacGyver, que ho arregles totes les cases, no? Tu ets de fas manteniment, no? Bueno, cadascú ofereix el que té i el que sap. Tu havies treballat de manteniment. Jo havia treballat de manteniment d'edificis i, patint d'això, doncs ofereixo un ventall de coses que sembla que tenen acceptació. Perquè què fas, aviam? El mateix fas de fuster que d'electricista, llauner, pintura, toco també la construcció, si es té que fer algun ferro també ho faig. I... Deus estar molt sol·licitant, no? Perquè tens un ventall de possibilitats molt gran. La veritat és que sí, que estem trucant. Et truquen. Tu ofereixes aquests serveis tan interessants i tan importants, però a canvi de què? Perquè en principi reps alguna cosa? Bueno, rebre sempre es pot rebre. O sigui, penso que no hi ha cap persona que s'ho pugui fer tot i que no necessiti l'ajuda dels altres. Això és important i a partir d'això, doncs, he tingut que demanar, doncs, un cuiner, perquè volia fer cuina a casa i una cuina molt especial, doncs va vindre un cuiner a casa, em va explicar, em va donar tot de receptes de cuina I ara cuines? I em va anar molt bé. Ara cuines? Ara cuino. Ah, perfecte. Bueno, fa molt temps que cuino, però... Segur que moltes senyores diran al meu marit que vagi a fer el curs aquest. Ja ens hi tenim sort. Sònia, ens has portat uns talonaris. Sí. Aquí, aquests talonaris, quan algú rep, dona, millor dit, el cervell aquest, llavors són aquests talonaris que és el temps que té, no? Exacte. Si ens ho pots ensenyar amb aquella càmera, aviam si ho podem veure, perfecte, vale? Aquest talonari és quan una persona, com el Josep Lluís, ensenya millor aquella càmera, que ho veurem millor, cap allà, vale? Aviam, aquí. Vale. Quan alguna persona dona aquest servei, aquí se li omple el talonari, per això es diu un banc del temps, perquè té com el taloquet. Exacte, i la quantitat és amb hores, evidentment, no és amb calés, i llavors ho entreguem, o bé ho escanegem i ho enviem al banc del temps, o bé ho entreguem, en el nostre cas, en qualsevol centre cívic. Pots trobar. Exacte, ho donen a consergeria i ens ho fan arribar. Molt bé. La Camèlia fa molt poc que va començar. Sí. És la sòcia 455. Va començar el 4 de març. Però, Camèlia, vas començar forta perquè te'n vas anar a la universitat... A explicar el que significava el Banco del Tiempo. I ja que vas anar a la universitat, m'agradaria que ens ho expliquessis aquí, també. Home, què és per tu el Banc del Temps? Pues para mí es ocupar el tiempo en algo para los demás. Porque si tu tiempo lo dedicas solo a ti, pues te aburres. Entonces, si haces algo por los demás, te sientes satisfecha. Siempre que haces algo, eres tú el que ganas. ¿Y qué explicaba a la universidad? Ah, bueno, pues lo que aquellos jóvenes preguntaban, como preguntaban tanto, pues nosotros contestábamos. ¿Qué pregunta? Una de las preguntas, ¿no? Pues que qué significa el tiempo. Aquesta pregunta, què significa el temps? O sigui, nosaltres, molts de nosaltres que estem a casa, què significa el temps? Aviam la Camèlia, quina pregunta, quina resposta ens dona? Pues para mí el tiempo significa ocuparlo en algo, que siempre que sea beneficioso para otro. Clar. Porque si tu el tiempo lo ocupas en ti, en tumbarte en un sofà, pues no ganas no, nada. No anem bé, no? No ganes nada. Vostè ha ofert aquesta xerrada, que és molt interessant, i a canvi, què vol vostè? Ah, jo, és igual, ara de moment vino un xico a arreglar-me la tele perquè la tengo desintonizada. Ah, bueno, pues que li arregli la tele perquè ha de veure Canal Terrassa, eh? Sí, però pues no lo veo, no lo veo. No lo veo, pues ja direm al tècnic que vingui. Sí, sí, que venga un técnico que sea bueno. Que sea bueno, no? Que sea bueno. Anem un moment al carrer, perquè jo no sé si la gent sap què és el Banc del Temps. Anem a consultar, aviam quines respostes tenim. Un coneixement que tu has après al llarg d'un temps, tu l'ensenyes a una altra persona i així, sobre la vida, bueno, al cap del temps, una altra persona més gran segurament t'ensenyarà a tu un altre tema. No sé què és el Banco del Tiempo. Pues intercanviar coneixements entre dues persones. No sé quin tipus de coneixements exactament, si són habilitats manuals o coneixements científics o no sé de quina classe.
No, no sé el que és, guapa. Mira, pel que he sentit a dir, es veu que és durant un temps ensenyar una cosa que tu saps, com pot ser, per exemple, doncs, pintar, una cosa que tu tens per mà, amb una persona. I aquesta persona, a canvi, t'ensenya una cosa que ella domina i llavors tu l'aprens. Tu li ensenyes a algú els teus coneixements i l'altra persona t'ensenya a tu el que tu no saps. Pues empleo mi tiempo en 2 horas enseñarle a alguien y ese alguien pues luego me enseña a mí. Doncs no, no sé el que és. És una iniciativa que hi ha, doncs, en la qual tu agafes 2 hores del teu temps per explicar alguna cosa que tu saps fer prou bé amb, amb una altra persona, i llavors hi ha una altra persona que no té per què ser la mateixa, doncs, que també ocupa 2 hores del teu temps, del seu temps, per explicar-te alguna cosa a tu que podria ser interessant per tu. Bueno, no anem tan malament, no? O sigui, més o menys la gent sap com va, sí, per això fem aquests programes, doncs, perquè la gent sàpiga una miqueta més. Però jo no sé si heu sentit diverses vegades que la gent diu és que no tinc temps, és que el temps passa volant. Llavors potser ens hem d'organitzar una miqueta. Josep Lluís, tu com ho veus, això? Jo suposo que tothom té un temps pel que vol. I poc o molt, o sigui, si es vol dedicar temps a... En realitat, a vegades perdem el temps. Sí. I si es vol, es pot dedicar a tot allò que vulguem, a totes les iniciatives personals que vulguem. Llavors, és una opció el banc del temps, com pot ser qualsevol altra. Clar, clar, aquí també, Fontsanta, el que és important d'apuntar-se al banc del temps és per un mateix, perquè et dona beneficis psicològics, perquè dius, ostres, mira, jo he ensenyat això i només d'ensenyar ja, bueno, percebo que sóc útil. Sí, bueno, el que... A veure, jo crec que estar al banc del temps també augmenta l'autoestima a la persona. A més, és molt important pel municipi, perquè es crea com una xarxa, La gent es comença a conèixer. I sobretot augmenta l'autoestima de la persona, perquè tots podem fer alguna cosa pels altres. Tots tenim hora per dedicar-li. Jo què sé, explicava l'experiència, una persona, encara que sigui molt gran i no pugui despenjar les cortines, ja hi anirà un voluntari, li despenja, li rentar-li, però aquella senyora, encara que només li arregli els baixos dels pantalons, però se sent útil. A l'hora del temps també serveix per això, per augmentar l'autoestima de tothom i veure que tothom pot fer alguna cosa útil. Alguna útil. Clar, però tot això ha d'estar, Sònia, ha d'estar organitzat. No pot ser allò, doncs, bueno, vinc aquí, a part dels talonaris, ha d'haver com una normativa, unes normes establertes, no, Sònia? Tenim, bueno, quan la persona es dona d'alta en el banc del temps, fem una entrevista on preguntem, a més dels hobbies, les dades de la persona, també què vol oferir i què vol rebre. I, bueno, com que és un banc del temps on no som professionals, és a dir, el que tu ofereixes, ho ofereixes perquè vols i perquè creus que saps fer-ho, no? Tenim, per exemple, gent que... una professora d'alemany, no?, que tenim... Durant tota la setmana ella fa alemany, no?, a la seva feina. No vol oferir això en el banc del temps. El que vol oferir és el que se li dona bé i el que vol, que són, és fer manualitats, doncs és el que ofereix en el banc del temps. És a dir, és... amb allò ella se sent realitzada, se sent útil i a més pot ajudar altres persones. Són casos que... Cadascú pot aportar el que cregui, sí. No? I a vegades quan parles del banc del temps sí que pensem, i també es fa, acompanyaments a persones també es fa, però del banc del temps també han canviat, no només es fan acompanyaments, sinó que hi ha un grup de conversa... El banc del temps, els temps han canviat, no? Els temps exactament han canviat, perquè nosaltres tenim moltíssims grups de conversa d'alemany, d'anglès, de francès, de català, d'espanyol, o sigui, ja és diferent. Es fan xerrades de fisioterapeuta, ja tenim una fisioterapeuta, fa classes també, o sigui, allà hi ha un volum d'activitats, ho fan cada dia, Tenim classes de música, tenim... Cada dia feu activitats? Cada dia, al banc del temps... I on les feu, aquestes activitats? Diferents equipaments, sí, a Sant Joan d'Espí, nosaltres tenim diferents equipaments, hi ha diferents centres cívics, hi ha una escola de música, doncs els dilluns la gent del banc del temps fa classes de música amb un voluntari, ensenya música. Tenim aules d'informàtica, fan diferents, hi ha diferents grups a diferents horaris, classes d'informàtica. Ara, una cosa que també la gent gran els costa, el tema del mòbil, el grup de WhatsApp, la tablet, no? Doncs tenim uns quants usuaris del banc del temps que també ensenyen a utilitzar la tablet, la gent, sí,
Sí, sí. Són joves, eh? Els que ensenyaran són joves. Són joves, però ensenyen a gent gran, sí, senyor. Però això també és important. I és diari, és cada dia. Nosaltres tenim, doncs, el dimarts a tal hora fem això, puntes de mitja. Hi ha senyores que els agrada fer puntes de mitja, també ensenyen a fer punt de mitja. Però vosaltres, els quatre que esteu aquí a la taula, jo també cinc, estic ben convençut que el Banc del Temps funciona. Però hi ha gent que té dubtes, d'acord? A mi m'han arribat uns dubtes. Una senyora de 72 anys ens diu, jo no em sento segura que vingui una persona a casa. Què diríeu amb això? Home, nosaltres li fem l'entrevista amb els familiars. Igual que es fa... Primer és l'entrevista amb els familiars per estar segurs. Sí, la setmana passada, jo no faig l'entrevista, nosaltres tenim els gestors, aquests voluntaris, tenim voluntaris que fan de voluntaris i porten a l'oficina del Banc del Temps. Doncs jo, la senyora gran, la setmana passada jo vaig passar per l'oficina i estàvem fent una entrevista a la filla, perquè jo ho entenc, són persones grans... I els fills volen saber qui la persona que hi anirà. Llavors sempre s'entrevisten amb les familiars. O si hi ha alguna residència que els familiars, pel que pugui, no els poden acompanyar, van voluntaris de Banc del Temps, però sempre amb permís de la família. Clar, home, jo suposo que dona més tranquil·litat quan a darrere hi ha un ajuntament. Sí, un ajuntament, sí. També hi ha... Nosaltres fem trobades cada mes, sobretot... D'usuaris, nosaltres també. Sobretot perquè la gent es conegui, que també diguin... Perquè a vegades és un número, has de posar d'aquella persona qui és, i sobretot també si algú necessita un acompanyament amb un altre usuari, no hi ha problema. Sí, hi ha problema. I també poden fer l'intercanvi en un espai públic, primer, en un equipament públic, i després, més endavant, quan ja tinguin confiança, poder fer els intercanvis a casa d'un o a casa de l'altre. Clar, Camèlia, vostè que fa poc ha començat, aquesta gent que té aquest dubte, perquè hi ha una altra senyora de 85 anys que diu, la meva filla em diu que ni pensar-hi de fer coses amb una altra persona. Vostè què li diria a aquesta persona o a aquesta filla que té dubte? Home, que tenir confiança, perquè jo sempre me confio en ella, perquè si no puede entrar cualquiera a mi casa. Yo cuando vino este chico Jordi fui a preguntarle a ella, pues digo, a ver quién es este que me viene a casa. Clar, aviam quin entra a casa. Home, és que... Aviam si en vez de arreglar la tele se me l'emportarà, no? Por esto es que hay un poco de desconfianza, pero bueno, normalmente cuando llevas un tiempo que hablas con la gente es... Somos confiados, normalmente, la persona es confiada. No se puede... No, a més, qui entra en aquest tipus de projecte és un projecte de confiança, d'ajuda, vull dir, no hem tingut cap problema. No, però ja esperem que no. Josep Lluís, tu com ho vius? Jo sempre he dit que les persones que es posen al Banc del Temps són bones persones. Esclar, jo només m'he trobat bones persones dintre del Banc del Temps. Saps què passa, Josep Lluís? Que dius bones persones i davant dius banc, i quan dius sents un banc, dius, ja no sé com anem, no? Perquè com estem a l'època que els bancs... Això val diners, quan sents banc... Però quan val? No, no, nosaltres depositem temps. És un banc del temps, és un banc econòmic de diners. Però hem de tindre en compte que la persona que necessita la col·laboració d'una altra del Banc del Temps és ella mateixa la que truca. O sigui, a mi em truquen per telèfon o via ordinador, via e-mail, i ja saps que rebràs a casa teva a una persona que l'has trucat a tu. Això li dona una seguretat. I després, dintre del Banc del Temps, tothom té les seves dades posades. Tots esteu fitxats, no hi ha problemes. Tu, Josep Lluís, quan entres en una casa, com t'atenen? Perquè això que t'arreglin alguna cosa i no et passin factura, no sé, està bé, eh? Doncs bé, bé, molt bé. Bé, no? Molt bé. Sí, en principi faig una valoració via telèfon d'aquest tracte per veure si puc accedir-hi o no accedir-hi a la reparació o a fer el que em diguin. I una vegada fet això, fet aquesta valoració, vaig i ja, doncs si tens que prendre mides, prens mides, o si tens que veure l'avaria on està l'avaria, ja. I moltes vegades ho fas i ho arregles en combinació amb l'ajuda de les persones de la casa. Però sempre són petites reparacions, això sí que puc dir, que no li volen treure el lloc de la feina a ningú. Són petites reparacions. I puntuals. Jo, al fil del que parlàvem abans, que potser una persona gran demana ajuda i els fills no se'n refien, quan venen els fills, potser es fan la fitxa als fills. A vegades també, no? Si demanen, bueno, la mare, no, a veure qui entrarà. I dones hora i quan venen, potser es fa la fitxa al fill. Jo tinc un criteri, i és que qualsevol feina que vegi ja d'entrada que em pot costar més de 8 hores, ja dic que no. Ja forma part d'un professional. Si a mi em diuen, aviam, pinta'm la casa, dic no. Pinta'm una paret que el nen m'ha fet una esconxada, me l'ha tacat,
pintem la paret. Sí. Clar, perquè aquí ha de quedar molt clar, Banc del Temps és voluntariat. És voluntariat. I llavors una cosa és, són els professionals, no traiem la feina, aquí no toca. No es treu la feina als professionals. Que amb el temps que estem no podem treure la feina a ningú. No, no, no. Llavors, està clar doncs, que el Banc del Temps és un banc doncs, on posem part del nostre temps, ajudar la gent, i nosaltres després podem tindre doncs, aquestes facilitats de poder aprendre com el Josep Lluís, que va aprendre de cuiner. Què vas aprendre de cuiner, ens ho dic? No em diguis una truita, perquè mira, si no, no anem no, bé. Mira, una de les coses que he posat en pràctica és a fer pa. A fer pa. I a fer pa de diferents... També se m'ha cremat, eh? També s'ha cremat. També s'ha cremat, vale. Però bueno... aprendre costa diners. Sí. Costa diners, sí, no sí. Sempre s'aprenen a la primera. Clar, clar, clar. Però bueno, o sigui, vull dir, em va donar moltes receptes, però bueno, també fer guitarra, diverses coses. Igual se't va cremar el pa perquè estaves tocant la guitarra. Clar, clar. No exactament. No més o menys per aquí, vale. Sònia Fuensanta, quines són les activitats que sol demanar més la gent? Abans deies tu, potser és el tema d'idiomes, no? El d'idiomes, sí. I... jo a vegades penso igual, la part aquella més social la tenim molt coberta com a ajuntament, allò, acompanyaments, ho tenim molt cobert com a ajuntament perquè es donen moltes hores d'assat, perquè la gent el que més demana és informàtica, perquè tenim grups contínuament, informàtica i idiomes. Idiomes. Ah. I bueno, cuina també, perquè tenim gent, persones de diferents països, i llavors fem mostra de cuina de diferents països. Ah, i a més són molt treballadores. Una diu, pues jo vull fer cuina d'ara de la Setmana Santa, l'altra jo cuina de Nadal, l'altra que és de Portugal, jo... Bueno, suposo que aprenen i mengen després. Aprenen, sí senyor. Home, clar, és el que jo penso que... I compartir l'espai. Com que nosaltres tenim cuina, amb un espai tenim una cuina municipal, llavors la demanem allà, cuinen, paguen els ingredients, els parteixen entre tots i després cuinen i dinen entre ells. I dinen allà. Sí. Però jo suposo, jo no sé a Terrassa com ho feu, però aquí en aquest programa moltes vegades hem parlat que hi ha molta gent que viu la soledat, que està sola a casa, gent gran, igual dintre el Banc del Temps seria important doncs donar un cop de mà a tota aquesta gent que està a casa, que no pot sortir, per anar a veure la gent gran, no, Sònia? Sí, a veure, hi ha molt d'acompanyament. Nosaltres tenim una mancança en el Banc del Temps de Terrassa i és que tenim molt poca gent gran. Potser ens hem d'apropar més amb tots els casals i de gent gran i treballar molt més aquest tema, perquè sí que tenim molts socis que ofereixen acompanyament a gent gran, simplement conversa, o jugar als escacs, etc. No? Això no hauria una manera de poder motivar més a la gent d'anar a les escoles, als instituts, a les universitats, com anar a la Camèlia, en els centres cívics? A les escoles ja hem anat a moltes, també hi ha una altra branca del Banc del Temps, que és el Banc del Temps Escolar, que això jo crec que necessitaré un altre programa per explicar-ho. Perquè... però és important, no?, des de l'escola treballar-ho. Exacte, el fet de compartir, la socialització, l'autoestima dels mateixos nanos, no? És important i és una cosa que s'ha de treballar. S'ha de treballar. Hem de treballar i fer moltes coses. Nosaltres ja hem treballat mitja part, ja se'ns ha passat el temps de la mitja part. Anem a la segona part i després seguim parlant i ens anem cap al públic. Aviam que ens expliquen. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Després d'aquesta petita pausa, tornem aquí a la nit dels savis. Avui estem parlant del Banc del Temps, com aprofitar el temps i, sobretot, com ajudar altres persones a que aprenguin doncs, el que no saben, evidentment. Avui ens acompanyen doncs, persones grans del Club Natació d'aquí a Terrassa i, justament, la Montserrat ens vol explicar quines activitats que fa. Bueno, de moment, ara faig aigua-gim alguns dies i gimnàstica cada dia. Un dia fem una cosa, un altre dia una altra, estiraments... Bueno,
Moltes coses fem, tota la setmana. Vostè matina molt, eh? A les 8 del matí estic allà. I a quina hora s'aixeca? A les 7. A les 7? Sí. S'arregli cap allà? Sí. Però vostè és una esportista de tota la vida. Sí, perquè vaig començar jugant a fronton. He estat 25 anys a fronton, fins que em vaig quedar sense colles. Uh-huh. Si no, encara seguiria. Clar. Després vaig fer natació, aigua gym, gimnàstica, i així segueixo. Valora que és molt positiu fer esport i mantenir-se actiu, no? Sí, sí. Li va molt bé. Sí. Tota aquesta colla que han vingut són del seu grup? No. No, són de diferents grups, no? Sí. Molt bé. Bueno, aquestes senyores sí que fan aigua gym. Fan aigua gym. També es remullen de tant en tant, no? Sí. Molt bé. Passi'm el micro per allà darrere, perquè anem a parlar amb els que han vingut de Sant Joan d'Espí. Són el seu nom. Aviam, primer un, no us baralleu, no cal baralleu, que parleu tots dos. El seu nom? Enriqueta. L'Enriqueta. Enriqueta, ets gestora del Banc del Temps de Sant Joan d'Espí. Quina és la teva feina? Què és el que fas? Pues bueno, estem a l'oficina, rebent a la gent, expliquem el que és el Banc del Temps, l'ajuden a omplir la fitxa i, a més, muntem els tallers que fem, truquem a la gent perquè s'animi a participar-hi, perquè a vegades enviant correus electrònics molta gent no s'engresca. S'ha d'anar al darrere, no? S'ha d'anar una miqueta al darrere. La vostra tasca també és voluntària. Sí, és totalment voluntària. Sí. Sí, sí. Esteu tots els dies o aneu...? No, estem el dimarts i el dijous pel matí de 10 a 12 i el dimecres per la tarda de 17 a 19 hores. La gent quan ve, què pregunta? Sap alguna cosa del Banc del Temps? Hi ha gent que sí, hi ha gent que no? Hi ha molta gent. Al principi venia a preguntar perquè no sabíem ben bé com anava, sí. Però ara sí que ve molta gent perquè té referents d'un altre usuari que està al Banc del Temps i ja l'han explicat més o menys com funciona. Això vol dir que funciona bé, eh? Molt. Si va venint gent. A Sant Joan d'Espí funciona molt bé. Sant Joan d'Espí, endavant. Hi ha gent molt, molt, molt solidària, que s'ha apuntat. Molt bé. Últimament estem rebent gent que s'ofereix per fer moltes coses i està molt disposada a fer-ho. I molt dinàmics. El senyor del costat, perquè cal dir que a Sant Joan d'Espí es diu Banc del Temps i Voluntariat. Oi que és així? El teu nom? Sí, sí. Pere. Pere, explica'ns. Bueno, el que explica la meva senyora, que és la meva... Ah, ostres, clar. Banc del Temps familiar, això allà, de parella. Sí. Doncs, bueno, el que ha explicat ella, i a més la voluntariat també, no? La feina que tenim, pues, pues, clar, el que es fa en una oficina d'aquest estil, pues, és mirar cada dia el correu, mirar les peticions, entre les hores. Nosaltres, a diferència de l'Onaris, no fem servir de l'Onaris, vam trobar que era una miqueta massa engorrós i el que fem és cada mes demanar als usuaris que fan intercanvis, demanar-los les hores i les introduïm a dins de la base de dades. No? Pere, fas alguna activitat tu perquè tu hi aboques unes hores allà en el Banc del Temps. Deixes que d'aprendre alguna cosa o què? Com vols dir, deixar d'aprendre? Bueno, si et deixes que algú t'ensenyi alguna cosa. I tant. Què aprens? Pintura, per exemple. Tu pintes? Sí. Pinto senyora... des que m'he jubilat. Senyora, com pinta el seu marit? Passa-li el micro, aviam, l'opinió. Doncs pues molt bé. Pinta molt bé. He descobert que és un bon pintor. És un bon pintor? Sí. Bueno, gràcies al Banc del Temps. Sí. Ha descobert, després de no sé quants anys de casats, quants anys porten? Doncs pues 42. O sigui, després, gràcies al Banc del Temps, ha descobert que té un pintor a casa. Doncs pues sí. Sí, sí. Sí, sí. Molt bé. Passem el micro cap aquí, aquesta senyora d'aquí, rossa, que em sembla que... Aquí, vostè. Sí. Oh, sí. Sí. Ai, quin susto, no passa res. No mossega. Que t'apuntaries al Banc del Temps, tu? Sí. Sí? Què sí, voldries? Sí. Què donaries? Què ensenyaries? Doncs pues jo el millor que faig és cuinar. Cuinar? Sí. Què ensenyaries a cuinar, aviam? Pues jo que sé, pues de tot. Qualsevol cosa? Sí. Qualsevol plat? Pastissos, primer plat, segons... De tot, de tot. Que has treballat alguna vegada en un restaurant? Tota la vida. Ah, clar, ja m'ho semblava. Primer plat, segon, postre... Tot. Clar, de tot una miqueta. A casa teníem restaurant des de que jo tenia 6 mesos o així. Clar, o sigui, tota la vida entre plats. Un bar que feia menjar, sí. Ens interessa que ho contrari, eh? Ah, sí? Però penso que gairebé totes les dones cuinen bé, oi? Sí, gairebé totes les dones cuinen bé. Almenys de la meva edat, ara ja. Bueno, aquí faltaria que s'apuntessin els homes, com el Josep Lluís, que va arribar a casa sent un cuiner expert, encara que se li va cremar el pa. Però tu voldries aprendre, m'has dit? Guitarra, francès, bueno, jo... Sí. Bueno, podries aprendre guitarra en partitura francesa.
Igual sí, podries fer les dues coses. Tenim algun dubte, alguna altra pregunta per aquí? Em sembla que no, oi? Vostè, algú s'apuntaria al banc del temps després de tot això? Ara em diguin, és que anem molt al club natació. Tenim molta feina al club natació. Però igual ho podríem combinar, no? És organitzant-se. Montserrat, vostè aniria? Passa-li el micro, sisplau. Montserrat, vostè, si tingués una mica més de temps, aniria al banc del temps? Home, poder sí. Què ensenyaria? Què podria ensenyar? És que no ho sé, per això, que no sé què podria ensenyar. Segur que moltes coses, perquè tenim la Camèlia aquí, que bueno, va anar a la universitat, segur que hi ha moltes coses. Igual de cuinar, però és que sempre cuinar diem... Cuinar no, cuinar no. Que no. És que sempre les dones sempre diem cuinar. És que no m'agrada. No li agrada cuinar. No. Clar, que cuinin els homes, no? Que n'aprenguin. Sí. Que n'aprenguin. Doncs pues, s'ho pensa, ja, aviam quina cosa li podria agradar, i llavors se'n va cap a l'Ajuntament, va veure la Sònia i s'apunta al banc del temps. Pues sí, veritat, vale? Molt bé. Guardis el micro aquí, per si tenim una altra pregunta. Jo me'n vaig a la taula. No, ja passo, ja. Tinc temps per passar. Sí, sí. Molt bé. El que és important, jo no sé si dintre de l'Ajuntament de Terrassa, al Sant Joan d'Espí, heu vist que cada vegada hi hagi més gent que s'apunta. A Terrassa hi ha més de 20 persones, que són més de 65 anys, que fan activitats del banc del temps. Sí. Vosaltres heu notat que hi ha més gent o es manté? Hi ha un augment de gent, però en la gent més jove. Precisament. Amb la gent gran, com he dit abans, segurament el que hem de fer un esforç per apropar-nos més a la gent gran, perquè ens conegui, que sàpiguen també que tothom pot oferir el que hem dit abans, no? En la nostra quotidianitat, potser pensem que una cosa no és útil perquè bueno, forma part del nostre dia a dia i potser per una altra persona pot ser molt important. El simple fet, per exemple, de planxar. O el fet de cuinar, també. I en el banc del temps, també, el que intentem és també lluitar contra els estereotips, no? Precisament, el millor cuiner que tenim és un cuiner, és home. No, no és una tasca de dona. Una persona que fa bricolatge, perquè treballa de fusteria, és la Virgínia, una de les sòcies del banc del temps. És a dir, que també intentem trencar, no? Rols trencar aquests miqueta, rols no? En els que estem acostumats. I que bueno, poden també conscienciar la tothom resta de la societat. Tothom pot fer i aportar, jo no sé. I tothom pot fer i aportar, i no sé, ara sentint aquesta senyora i què puc oferir jo? Puc oferir companyia. Nosaltres tenim diverses persones que han vingut, escolta, jo és que no tinc una amiga per sortir els caps de setmana. I s'han fet amigues, i van al cine, i van al teatre juntes, o sigui, pots oferir companyia. I nosaltres, al banc del temps d'aquest Sant Joan d'Espí, tenim fins i tot un grup de teatre. Un grup de teatre? Es diu Temps d'actuar, és del banc del temps. L'any passat ja vam fer una obra, i ara estem ensenyant. Què, vau fer una comèdia? No, una obra d'una hora i pico, eh? Ah, Déu-n'hi-do. Sí, no, Déu-n'hi-do. O sigui, vau tindre ensenyen... temps per assajar, eh? Sí, perquè... no, ells ensenyen cada dissabte de 10 a 1, cada dissabte en un espai que els hi deixem, i ara la propera obra, que esteu tots convidats, que es diu Casados por l'amor i por la pasta, em sembla que és. Casados por l'amor i por la pasta. Por la pasta. Sí, llavors hi ha un grup, bueno, hi ha 10 o 12 persones, que són del banc del temps, i som, cada dissabte ensagen, i ara el dia 10 de maig faran la seva segona obra, que és una cosa que, bueno, com banc del temps fa molta il·lusió. I ja et dic, grup d'amigues que es truquen i abans estaven a casa i ara surten. Sí, sempre hi ha alguna cosa per oferir, companyia, amistat, sempre hi ha alguna cosa per oferir. Sempre allà. Camèlia, abans em comentava, doncs, que vostè ofereix, si algú està malament a l'hospital... Pues, sí, visitar a un enfermo, acompanyar a alguien que no tenga niño, poder buscar el niño a colegio, o a una persona que está sola y decir, bueno, pues vamos a dar un paseo. Yo he sido voluntaria de Cruz Roja muchos años y todo esto lo tengo muy práctico. Y a més a més va ser infermera, vostè. Sí, auxiliar técnico. Auxiliar, sí. ¿Cuántos años? Hoy estuve en la mutua 8 años, pero entonces había una ley que cuando nos casábamos teníamos que marchar. Ah, sí? Menos mal que ha canviat la llei, eh? Perquè si no, no aniríem bé. Sí, en l'any 60 marxé de la mutua perquè me tenia que casar. Clar, clar, clar. No, no. Era molt bé. Era algo extraño, pero era así. Però menys mal que s'ha anat canviant. Lluís, tu com vas decidir anar al banc del temps? D'on vas buscar aquesta informació? D'on va venir? Aviam, jo vaig sentir que assistia al banc del temps en una ciutat espanyola, no recordo ben bé si va ser a Àvila o a Segòvia, i només al veure la idea em va semblar una idea molt bona, molt maca. I quan vaig veure i vaig sentir que em vaig enterar que hi havia el banc del temps a Terrassa, doncs de seguida em vaig apuntar. Clar, clar, clar. Sí. Vaig apuntar i arrel d'això, doncs... I a continuar. A tirar cap endavant. A tirar endavant. Doncs Santa, vosaltres també, en el tema del banc del temps,
aquest temps que tenim ens el podem guardar, però fins i tot el podem regalar, el podem donar. Sí, nosaltres de tota manera hi ha gent que diu, jo escolta, em vull dedicar-hi hores, però dedicar-hi hores, però no vull rebre res. Clar. Quan ens el pots regalar. Ja és la meva satisfacció donar. Sí, també era, exactament, la meva satisfacció. I nosaltres que ja dic, portem banda el temps i voluntariat. Hi ha gent que només fa voluntariat, no vol intercanvi. I ara, una cosa que també està sorgint nova, la gent gran que teniu gossos, quan s'han d'operar o han de sortir fora, el seu gos és un neguit. Sí, llavors, fins i tot demana alguna persona que li passegi el gos. Que li passegi, que li porti. O sigui, un altre saber que fa el banc del temps. Camèlia, anava a dir alguna cosa. Persones que hi ha en les residències que no van a dir a visitar. Nosaltres vamos a acompanyar. Pues también vas a visitar a esa senyora o esa persona una hora o algo y ella se siente bien y tú también. Sí, pero eso siempre con autorización de la familia, por lo menos nosotros los que tenemos las que tenemos, nosotros siempre con autorización de la familia. Clar, vosaltres porteu en aquests 3 anys, més o menys, unes 1.500 hores donant i rebent. Sí. Està molt bé, no? És que a més dels tallers grupals, doncs que a Terrassa també hi ha, tenim taller de guitarra, taller de cuina, tema de conversa, no? Com hem dit abans, de diferents idiomes. També es fan altres tallers com de respiració, que hem fet d'altres temes, no? de salut. Clar, els intercanvis individuals també tenen, són més grans, clar. No? I s'han fet de veritat més de 1.500 hores. Sempre hem de dir més. Quan és positiu, diem més. Hi ha saps què passa? És que no tothom ens ha fet arribar el taló i sé que el tenen a casa. Tenen a casa. O a vegades, com ha passat, fan l'intercanvi, no omplis el xec, no? Exactament. És igual, exacte. Perquè al cap i a la fi, bueno, la gent va per compartir una estona, no? També adquirir nous coneixements i noves habilitats, i també, per què no, doncs, conèixer gent. Clar, que es fan gent. Moltes amistats. Segur que hi ha molta gent ja que ens està veient des de casa i pensa, ostres, és una bona idea, jo ho puc aportar o jo ho puc aprendre. Però aquesta gent que està motivada, on han d'anar? En el cas de Sant Joan d'Espí? En el cas de Sant Joan d'Espí tenim l'oficina allà on està l'àrea d'atenció a la persona, l'àrea, és un edifici que tenim al centre del poble, i sempre trobaran obert el dimarts de 10 a 12 i els dijous de 10 a 12 i els dimecres de 5 a 7 de la tarda. També per internet, em sembla que podem, no? I també per internet, tenen la seva... Bueno, ara no la porto aquí, la seva pàgina web... Sí, ja sortirà, ara ja sortirà. Ah, ja sortirà, ja ho tenim tot fitxat aquí. Sí, i els de Terrassa, cap on hem d'anar? A Terrassa tenim el que li diem secretaries, que és per donar informació sobre el Banc del Temps, que tant ho puc fer jo, com també hi ha socis que són del grup gestor del Banc del Temps de Terrassa. Llavors, els dilluns a la tarda, de 5 a 8, estem al Centre Cívic Montserrat Roig, a Can Anglada. Els dimarts de 5 a 8 estem al President Macià, a Sant Pere Nord. Els dimecres estem de 5 a 8 a la Maurina. I després sempre hi ha el correu electrònic, ens podem apropar, fer alguna entrevista al matí, perquè i per la seu electrònica també es poden apuntar. És a dir, el que passa és que al final sempre hauran de fer l'entrevista, no? El tu a tu sempre ha d'estar... Potser el més fàcil, si són gent gran, que s'adrecin a l'Ajuntament, que vagin a l'Ajuntament, i per qui han de demanar? Pel Banc del Temps. Pel Banc del Temps. El Banc del Temps. Que no s'equivoquin i vagin a un altre banc i aniran equivocat. Que vagin a l'Ajuntament i demanin. Allà tenen tota la informació, o trucar al 010 també. Al 010, veus? Això m'agrada més. Saps què passa? Que la gent gran, quan li diem masses horaris, masses hores, masses coses, ja ens perdem. Llavors perdem gent gran pel camí que vol fer coses i no saben. 010, perdoni, què he de fer pel Banc del Temps? I segur que el dirigiran cap a una banda o cap a l'altra. Ah, exacte. Vosaltres, des de l'Ajuntament, amb aquests 5 anys, que fareu a l'octubre, em sembla? A l'octubre farem 5 anys, sí. Fareu alguna cosa important, alguna cosa? Home, i tant. De fet, bueno, igual no sé si ho farem. Teniu temps, per preparar-ho? Tenim temps, no. Segur que farem un gran aniversari, perquè és per celebrar-ho. Un gran aniversari. I tant que sí. Ja fem, cada 2 o 3 mesos, nosaltres fem una trobada de socis, perquè, com a tot arreu, funciona si la gent es coneix, hi ha intercanvi d'experiències, i ja ho fem, de tant en tant, sempre els fem una tarda una mica ho dic a tots els usuaris, però home, els 5 anys els hem de celebrar amb pastís i espelmes. Amb tot aquest temps que heu fet, amb aquests 4 anys i pico, a prop de 5, tu creus com a regidora s'han complert els objectius des del principi que es volien? Falta camí? Jo no, home, sempre volem una mica més. Jo diria que tampoc estic... Sempre volem una mica més. No cal que tirem tants coets, oi? Sí, exactament. Però jo quan vam començar no m'ho esperava, la veritat que no m'ho esperava, perquè
era una cosa molt nova i ens va costar engegar, eh? Sí, ens va costar engegar i fins al primer any dèiem, escolta'm, és que la gent era com una, era una cosa molt... I deia, el banc del temps. Clar, el banc, és banc, no? És el banc. El banc. El banc que hem de pagar, que hem de pagar, que no és voluntari, que hem de pagar. Saps? Sí. Però ara la veritat que... Quina comissió cobraran, no? Sí. No, però la veritat que jo crec que s'han complert tots els objectius, tenim gent molt treballadora, amb moltes ganes de fer coses, que jo de vegades dic que no tenim espai per fer tantes coses, perquè si no, és que... falten espais. Falten espais, perquè... Però això l'Ajuntament ara... ha d'obrir més, ha de fer alguna cosa, no? No, però si és que tenim molts centres cívics, però tots els centres cívics, cada dia hi ha un taller o un altre de la, del Banc del Temps. Cada de Banc del Temps, sí, molt bé. Sí, sí. A Terrassa, els objectius, porteu menys temps, uns 3 anys. 3 anys. Es van complint? Es van complint, però bueno, sempre hi ha mancances, no? Sí. En el tema de la difusió, encara descobrim que hi ha gent que no coneix el projecte, ens falta apropar-nos més a la gent gran, per exemple. Bueno, amb el tema dels intercanvis crec que podem estar contents, però sí que ens falta arribar més gent. Jo crec que sempre amb les bones notícies, amb les bones coses, sempre hem de ser més esperançadors, d'anar més. I en aquest cas, sobretot en el programa aquest de la Nit dels Savis, que sempre defensem l'envelliment actiu, el Banc del Temps és un envelliment actiu que pot anar molt bé. Llavors, jo no sé si el Josep Lluís vols fer un altre curs de cuina, tens algun altre pensament, o de fer un altre Banc del Temps? No, aviam. La meva aspiració d'entrar al Banc del Temps, en principi, és oferir. Ofereixo tot el que puc oferir i a l'hora de rebre, doncs, segons les necessitats. Clar. Quan va vindre aquesta ventada aquí a Terrassa, a casa se'm va, em va tirar un arbre sobre la casa. Doncs bueno, va fer vindre un jardiner perquè em digués si era profitable, si no era... Del Banc del Temps. Del Banc del Temps, clar. Aviam si era profitable o no. Quina pregunta que faig d'on ha de ser del Banc del Temps, clar. Em va aconsellar que no, que l'arbre no es podia salvar perquè estava molt, molt fora del terra allà, i llàstima, però la intenció era aviam si ho podíem aprofitar. L'opinió d'un expert en jardineria, doncs, em va anar molt bé. Va anar molt bé, molt bé. Camèlia, d'ara endavant, té ganes d'aprendre alguna altra cosa que no sap? Que dic, m'agradaria que m'ensenyessin això. No. Prefereix vostè donar servei? Nosotros hacemos muchas cosas. Tenemos un taller de poesía. De poesía? Sí. I vostè també fa poesia? Todos hacemos lo que podemos. Ah, molt bé, molt bé. Una vez, el primer miércoles de mes, en la Aurelia Campani, hacemos poesía. Después hago tai chi, 2 días. Y después hago esto, ayudo a 4 abuelas que tiene, que están solas, pues más cosas ya no quiero aprender. No, i per què? Segur que quan va amb aquestes persones, quan fa tai chi i fa poesia, és que després quan va a casa se sent bé. Esclar, jo sempre, és que jo sempre estic bé. Sempre està bé. Sí. Camèlia la fantàstica, li direm. Sí, sí, no. Sempre molt bé. No, me dice que tú nunca tienes pena. Digo, ¿y para qué las quiero? ¿Para qué? Clar, clar que sí. Sí, sí. Pensem que això del Banc del Temps va sorgir als Estats Units cap al segle XIX, després va vindre a Europa i més o menys el 1980 cap a Girona, a l'Escala, es va començar a moure. Vosaltres creieu que arrel de la crisi això ha anat a més? Sí. Que hi ha hagut unes mancances i la gent hi ha més voluntariat? Sí. Jo crec que sí, amb aquests temps que estem passant ara, el tema del voluntariat és molt important i molt demanat. Sí, sí. Sobretot per serveis, per acompanyaments, per parlar amb persones, per sortir de casa, no només per rebre algun servei determinat, sinó per, escolta'm, perquè estic una mica enfonsat i necessito sortir on sigui, parlar amb algú i necessito una amiga. Clar. Camèlia diu que la crisi ha anat bé, no? Sí, en aquest aspecte, eh? Aquí en Terrassa hi ha mucho voluntariado, eh? Sí. Aquí hay voluntariado de Cruz Roja, gran, pero inmenso, porque yo digo hace 30 años que soy voluntaria, ahora lo he dejado un poco porque hay mucha juventud. Clar. Y yo pienso que trabajen sí, ellos. Sí, que treballin ells. Però vostè, Camèlia, creu que arrel de la crisi, més o menys del 2008 cap aquí... La gente necesita más ayuda, claro. Hi ha més voluntari. Sí, hay mucho voluntario. Es que la gente es buena. La gente es buena. Sí. Hasta que deja de serlo. Bueno, pero normalmente pasa que lo bueno no se anuncia en la tele, ni no se hace propaganda. Jo m'he trobat, arrel de la crisi que tots hem passat, que sobretot la gent gran, hi ha casos realment significatius, en què els veus que no poden pagar, i no poden pagar ni la reparació d'una cisterna, ni una porta que se'ls tanca i no la poden obrir, i arrel d'això, el Banc del Temps fa
la seva labor dintre de la crisi que hi ha. Mm. Tu, Sònia, creus que també per aquí, el tema de la crisi, sí, per una banda ha ajudat, no?, a ser més creatius, imaginatius i voluntaris. Mm. Però sobretot també perquè ha fet arribar més gent i per voler ajudar, no?, per voler ajudar a la resta, perquè veuen una situació, doncs, que no és, bueno, és diferent a la que estàvem vivint i perquè hi ha mancances, no? Sobretot s'apropa molta gent al Banc del Temps, però també amb entitats de voluntariat, ho veiem també. Als centres cívics també ve la gent a preguntar on puc fer voluntariat, no? I d'una banda, però jo crec que no hem de lligar Banc del Temps amb crisi, perquè de fet és un tema que és de tota la vida, és el famós trueque, no? El trueque, l'intercanvi. El trueque, i és més relacionable amb el fet de compartir, de confiar en els teus veïns, no? D'un bon veïnatge, com, li podríem, com li podríem anomenar, també. I com veieu el futur del Banc del Temps en general, tant de Sant Joan d'Espí com de Terrassa? Home, nosaltres som optimistes. Ja sé que a l'octubre fareu una festa fantàstica. Sí, clar, sí. No, vale, no, el que passa que és veritat, optimistes. Ella, per exemple, és com que estan dintre del Departament de Participació, teníem més joves i els hi costava apropar-se amb gent gran. Nosaltres, com que era des de gent gran, ara s'estan apropant joves, perquè venia molta gent gran i ara sí que tenim alguns de 20 anys, amb la qual jo crec que el futur del Banc del Temps de Sant Joan d'Espí, bueno, ara ja han començat a volar. I sí, no, que vindrà bon temps, no?, pel Banc del Temps. No ens pararà ningú. No. Tant que no. Sònia, no des de Terrassa. Doncs nosaltres també esperem que sigui positiu també i que es consolidi, no?, com a vegades necessitem molta ajuda i empenta, no?, però doncs que en aquest temps, durant 3 anys, pensar que hem crescut tant, no?, 420, que són gent activa i que són els mateixos socis i sòcies que decideixen què es fa, no?, per exemple, en el cas del nostre tercer aniversari, seran ells els que decideixen, o el tipus de tallers, etc., són els mateixos. Això també dona pas a la participació de la gent, no?, a ser més actiu en la participació i en decidir què volen fer. Jo crec que sí que va per bon camí, tot i que, bueno, s'ha de continuar lluitant, apropar-nos a més col·lectius i, bueno, mica en mica, jo crec s'omple la pica. Sí, sí, amb una mica més de temps, sí, i apliquem una mica més de temps amb voluntat i ganes, i com diu la Camèlia, que no hi ha ningú que sigui dolent, sinó tothom és bo, en principi. Home, clar que sí, home. Té bona voluntat de fer les coses, no? Sí, todo el mundo quiere hacer algo, pues, porque muchos lo dejan de hacer por un poco de temor, y si no sé hacerlo. Porque claro, yo tengo amigas que dicen, oye, no, tú no te complicas mucho la vida, yo no... No, però hi ha molta gent, ja estem acabant, hi ha molta gent que diu, és que jo tinc moltes coses a fer, abans ho deia, és que no tinc temps. Si ens organitzem i posem una mica de ganes, traurem molt profit, i sobretot la gent gran, a l'envelliment actiu, tant del club natació, o dels casals, dels centres cívics, on anant d'excursió, anant a passejar, a treure el gos, tot això, anar al cine, a teatre, viurem més anys, però amb més qualitat de vida. Això exacte, és important. Sí, que és molt important. Molt bé. És el més important, qualitat de vida i anys. Moltes gràcies per estar aquí a la nit dels savis. Avui hem parlat del Banc del Temps. La setmana que ve parlarem d'un tema curiós. Joves que dediquen part del seu temps a estar amb gent gran. De veritat que cada vegada hi ha més joves, 16, 17 anys, que tenen ganes de compartir una estona amb gent gran. Si voleu vindre de públic, cap problema, al 93 788 33 33. Per totes les xarxes socials ens trobareu i, evidentment, tots els divendres no ens falteu aquí a la nit dels savis. Gràcies.